Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Continuem parlant de Sant Jordi. Ja hem fet la prèvia de les flors i l'altra banda que no ens podia faltar són els llibres, perquè recordem, per si algú no ho sap, que ho sap tothom, que Sant Jordi és també el dia del llibre. I per això, per fer aquesta prèvia d'alguna llibretera, he vingut fins a Torredembarra, a la llibreria Cal Serenet, que va obrir fa ben poc i serà el seu primer Sant Jordi. Parlem amb la propietària, la Gemma Mateu. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com es presenta aquest primer Sant Jordi després d'obrir? Com et sents? Doncs fa molta il·lusió, serà el primer Sant Jordi de la llibreria i molts de nervis, feina, molta feina, però molt il·lusionats. A l'expectativa, no?, una mica de com serà tota aquesta diada? Sí, a veure com va, sí. Clar, porteu només 2 mesos aquí oberts a Torredembarra. Com ha sigut, no?, tot aquest procés, tots aquests 2 mesos, com ha reaccionat la gent del poble? Doncs la veritat és que molt bé, estic molt contenta amb com ha anat aquests 2 mesos. Ens ha anat coneixent la gent a poc a poc i hi ha molt de lector que al poble doncs, passava desapercebut perquè al no trobar una llibreria doncs, se n'anava a Tarragona i ara venen aquí i això fa molta il·lusió. És a dir, que la gent està contenta de potser per fi tenir aquesta llibreria de proximitat que abans no tenien? Sí, suposo que sí. Què t'impulsa a tu, no?, l'obrir una llibreria que sempre, ara m'ho explicaràs també, s'ha entès com un sector difícil, el del llibre. Sí, s'ha entès així, però també és una cosa que es va repetint i tampoc és del tot cert. És un sector que ara mateix va molt bé, no és per tirar coets, però podem estar contents perquè no és un món que sigui fàcil. També crec que tampoc és extremadament difícil, però bé, té les seves dificultats i fa uns anys semblava que la gent deixaria de llegir en paper i aniria al digital, però estem comprovant per les dates que no és així, que la gent segueix estimant el paper i segueix comprant llibres i això doncs, ens omple de goig. I Sant Jordi és també l'excusa perfecta, no?, per als que tampoc no són tan lectors també compren un llibre. Exacte, Sant Jordi és l'oportunitat per gent que no llegeix habitualment doncs que trobi algun llibre amb el qui disfruti. No cal que es converteixi en un lector habitual, que seria genial, però segur que hi ha algun llibre que el farà gaudir. Clar, els últims anys, no?, també han irromput plataformes com Amazon, no?, que hi podem trobar de tot i també llibres, no? De quina manera s'estructura una llibreria quan realment pots anar a qualsevol altre lloc i trobar-ho tot? Què és el que hi poses aquí? Doncs la diferència que hi ha entre, en aquest cas, Cal Serenet, però moltes llibreries amb Amazon, és que aquí hi ha una tria molt cuidada dels llibres. Hi ha una selecció doncs, que s'ha fet doncs, amb coneixement, buscant què li podia agradar a la gent, quins llibres ja han agradat i poden seguir agradant, i al final doncs, tens una tria que si la llibreria doncs, et suscita confiança, saps que hi trobaràs llibres que t'agradaran. És a dir, el client sap que quan ve aquí trobarà diferents propostes de llibres que li poden agradar i pot una mica rebuscar, però entenc que també podem fer una comanda del llibre que més ens vingui de gust. Sí, això sempre. Els llibres es poden demanar, però fa molta il·lusió quan algú troba un llibre o que buscava o que no buscava, però se l'ha trobat i té ganes de llegir-lo. També potser ha canviat el concepte de les llibreries, no? Perquè abans era simplement un lloc on anàvem a comprar un llibre, però ara cada vegada més hi ha més llibreries que també organitzen altre tipus d'actes, no? Des de presentacions de llibre o algunes coses així. Jo és que he estat mirant per Instagram a Cal Serenet i he vist que organitzeu diferents cosetes. Sí, ara mateix les llibreries, moltes llibreries no són només un punt de venda, sinó també un espai cultural i la nostra intenció és també ser-ho. Aleshores, això comporta doncs, fer activitats que poden ser presentacions de llibres, poden ser contacontes, també fem alguns vermuts literaris i cosetes que aniran venint i que esperem que a la gent doncs, li faci il·lusió.
sempre amb la intenció, no, de difondre la literatura com un punt més de la cultura. Exacte, exacte. I ja, per acabar, només com a anècdota, jo vull que ens expliquis per què la llibreria li has posat Cal Serenet. Doncs Cal Serenet era com es coneixia en aquesta casa. Antigament, fa molts anys, hi vivia el sereno del poble, que el sereno era la persona encarregada de vigilar el poble a les nits, quan no hi havia fanals i tot era fosc. I un dia hi va anar el seu fill petit, el seu fill o els seus fills, i com que eren més petits, doncs va començar a dir-se a la casa que el serenet, perquè del sereno, els serenets. Doncs ja ho sabeu, Cal Serenet, aquí a Torredembarra, aquesta nova llibreria que porta ben poc oberta i que viurà aquest primer Sant Jordi. Ho hem parlat amb la seva propietària i a la Gemma Mateu, que em il·lusiono d'aquesta diada. Sí, moltíssima. Espero que us vagi genial i per molts anys oberts i per molts Sant Jordis. Moltes gràcies. I res, nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adéu a tothom.